Benvingut o benvinguda a aquesta meditació guiada. En primer lloc, cal que et posis còmode. Recorda que pots posar-te en posició de meditació o simplement estirar-te. Relaxa't i concentra't en com l'aire entra pel teu nas i s'expandeix per la resta del cos. Inspira i expira. Inspira i expira. Nota com tota la tensió marxa al treure tot l'aire. Inspira i expira. Nota com els dits dels teus peus et pesen i es relaxen a poc. La resta dels peus també et pesen i es van relaxant molt a poc. Relaxa els teus turmells, relaxa els teus bessons i les teves cames. Deixa-les anar i concentra't en la teva respiració. Relaxa ara la teva cintura, els glutis, i nota com mica en mica es va adormint el teu tronc. Relaxa la panxa, els lumbars, el pit, i seguidament també ho fan els teus braços. Les teves mans pesen cada vegada més i notes un petit pessigolleig. Relaxa ara el teu coll, la teva mandíbula, els pòmuls de la cara, nota a poc. Relaxa ara el teu front. Deixa-la anar. I imagina una bola blanca que flota sobre teu i que cada vegada es fa més i més gran. Notes com tot el teu cos s'ha relaxat. Tot està en perfecta harmonia. I et sents molt lleuger. Ara segueix concentrat a la teva respiració i vola.